Sí, victòria molt important, ja que veníem del primer partit d'empatat fora de casa i bueno, ja ho sabem, que aquí a casa hem de treure els 3 punts sigui com sigui i així ho hem fet. Ens ha costat, no ha sigut fàcil, però hem pogut rematar la feina al segon temps. L'objectiu està clar, és la permanència a tercera nacional, aquesta lliga molt complicada, i res, a seguir lluitant i traient els màxims punts possibles en aquestes 8 jornades que ens queden de lliga. Sí, està clar, el gol m'ha donat molta confiança. Bueno, no era la meva idea marcar-lo així. Jo volia ajudar amb la dreta, però el Navarro me l'ha passat a l'esquerra i no m'ho he pensat, he acabat la jugada i per això he acabat amb un bon gol. Pues, tenim ara 2 partits fora de casa i res, lluitar-los i treure els màxims punts possibles, com ja he dit.